Hola, bon dia a tots. Amb motiu que obrim les inscripcions de Protecting Home, us volem fer un petit videotutorial per ensenyar-vos com formalitzar la inscripció i també com utilitzar l'aplicació Open Trail Races per poder gravar el vostre temps i veure la classificació. Si us sembla bé, fem una ronda de presentacions primer. Jo em dic Alan, soc el coordinador i organitzador de la cursa i us ensenyaré com navegar a la web i com formalitzar la inscripció. I aquí tenim el Joan i el Jesús, que són els que estan darrere de la Open Trail Races. No sé si voleu dir alguna cosa. Bon dia a tothom. Esperem que gaudiu molt amb l'experiència aquesta d'OTR i amb la Protecting Home, que no deixarà ningú sense ganes de tornar-hi. Això mateix. Jo estic segur que és un gran repte i nosaltres només us posem a l'abast una eina per fer possible cronometrar la vostra cursa. Fantàstic. Doncs ara us ensenyaré ràpidament com formalitzar la vostra inscripció. Primer de tot heu d'anar a la web, al nostre web, protectinghome.cat, i anar a l'apartat d'inscripcions. A l'apartat d'inscripcions, directament, si cliqueu a la barra taronja, us reenviarà a Championship, on podeu formalitzar la vostra inscripció, de facilitar les vostres dades i formalitzar el pagament de la inscripció, escollir la modalitat i, sobretot, molt important, posar el compte de correu electrònic que també posareu a l'aplicació Open Trail Races. Una vegada hàgiu fet el formulari, rebreu una confirmació al vostre correu electrònic immediatament d'acord que el vostre pagament s'ha formalitzat i que, bàsicament, que la vostra inscripció ha passat sense problemes. L'únic que, com sabeu, com és una cursa en format open, nosaltres utilitzem la tecnologia d'Open Trail Races per assegurar que mesurem el vostre temps. Llavors, hi ha un pas addicional que us explicarà el Joan per veure com podeu utilitzar l'aplicació i com podeu registrar el vostre temps. El que és important és que primer formalitzeu el pagament i això a nosaltres ens facilitarà donar-vos d'alta per darrere per tal que la vostra classificació hi surti. I vols, Joan, explicar el tema de l'aplicació? Sí, bàsicament, quan ja us hagueu registrat, us logueu amb el vostre usuari i contrasenya i a partir d'aquí us apareixerà a l'aplicació. Aquesta seria la versió d'Android, l'iPhone és molt similar, on podreu trobar aquesta primera pantalla. No sé si us veu bé. Sí? I a partir d'aquí aniríeu en el menú, aquí en el menú, i aniríeu a buscar les travesses per etapes. A partir d'aquí trobareu les dues modalitats, la de 2 etapes i la de 6 etapes. La que vulgueu fer, doncs, és la que heu de clicar. En aquest cas, clicaríem aquí i us sortirien totes les etapes que hi ha. Llavors, si trieu la primera, us aneu al punt on hi ha la sortida. Aquí trobaríeu tota la informació, el track, com arribar fins al punt de sortida i simplement ja donar-li start. A partir d'aquí, doncs accepteu i es posarà a buscar el punt de sortida. Si esteu en el punt de sortida us detectarà automàticament i començarà el crono. A partir d'aquí, a córrer. Això seria tot. En arribar a meta, si no s'us aturés automàticament, hauríeu de prémer l'stop. I ja està. En aquest cas seria abandonar perquè no estem ni allà. Bàsicament és això. Està molt clar. Només per ensenyar a la gent que
si cliquen a l'Apple Store a Open Trail Races, és la primera entrada, es veu així. I també comentar que no han de tenir el telèfon en línia, només el Bluetooth activat, perquè el dispositiu funcioni perfectament, però és important que tinguin el Bluetooth activat durant la travessa. Jo crec que és bàsicament això. Com ha dit el Joan, si no us agafés al final, doneu l'stop i també a la web indiquem clarament quin és el nom, diguem, del restaurant o un hotel on hi ha el punt d'inici i el restaurant o un hotel on hi ha el punt de final. Llavors, així podeu tenir garanties que no només amb el track, sinó que esteu davant del punt d'inici i de punt final sense problemes. Però el track és molt precís i realment us envia el començament i final de l'etapa. I sí, jo crec que és bàsicament que és tot. Si tenen qualsevol problema, podeu contactar-nos a info@protectinghome.cat i res, però jo crec que està tot clar. Vols fer algun comentari més, Joan? No, doncs si a més registren el track amb algun tipus de dispositiu, amb un rellotge, amb un Garmin o el que sigui, doncs sempre és un addicional perquè si hi hagués, jo què sé, se li apaga el telèfon perquè s'ha caigut per terra, que ens ha passat, o qualsevol incident més, doncs li faríem aleshores la validació amb el track. No serviria Strava perquè Strava amb el temps quan t'atures no compta i fa coses que no surt al temps real, però sí un track GPX o el link a la web de Garmin, per exemple, del recorregut, doncs sí que serviria per validar també. Perfecte. Sí, simplement repetim que el procés d'inscripció primer s'ha de formalitzar el pagament via Championship, accedint al link de la web, amb el mateix compte de correu electrònic tant a la inscripció com quan us doneu d'alta a Open Trail Races, i això us permetrà descarregar el track i registrar el vostre temps. Ja està. Moltes gràcies i que disfruteu molt. Vinga.